Molt bon dia, és 8 d'octubre. Avui, en aquest missatge setmanal, me'n trobeu visitant l'exposició dels gegants i capgrossos que tenim aquí en els safarejos del Puig, que us vaig anunciar la setmana passada i que estarà vigent encara fins demà dissabte. La podreu visitar també aquesta tarda, entre les 5 i les 8 del vespre, i demà al matí també tindreu ocasió de poder-ho fer entre les 11 del matí i la 1 del migdia. El dia gran també serà quan diumenge es trobaran aquestes 20 colles gaudint i exposant els seus gegants i capgrossos en el Guíxols Arena. Ja us dic, una oportunitat de poder-los veure diumenge que ve. Deixem-me, però, que abans de continuar amb activitats us parli una mica de gestió municipal i sobretot aquesta setmana que hem tingut una visita important. Hem visitat les obres in situ amb l'empresa constructora que iniciarà els treballs per poder desenvolupar aquest pàrquing de gran capacitat aquí, a la zona de la Sarfa i la carretera de Tossa més endavant. Recordeu, aquest és un projecte per dotar la ciutat d'un aparcament de grans dimensions, de 515 places, que volem iniciar les obres, segons es comenten els tècnics que van estar aquesta setmana visitant l'espai in situ, a principis de febrer, i que la primera fase hauria d'estar acabada abans de començar l'estiu. Vull dir que hi estem treballant per arribar a complir amb aquests objectius de les dates i que ja us dic que aquest és un dels projectes importants per posar solució definitiva a un problema endèmic de la ciutat, que ja sabeu que és la marca d'aparcament i, sobretot, en períodes on tenim gran quantitat de visitants. Continuem una mica amb les activitats que m'agrada comentar-vos d'aquest cap de setmana. Recordeu, teniu aquest cap de setmana una de les importants, que venia sent la Trail Walker, que és aquesta cursa de gran distància que aquest any surt des de Girona i en el qual tindrem els primers participants que arriben als jardins de Juli Garreta al voltant del migdia. Entre les 12:30 i la 1 del migdia arribaran els primers corredors i ja sabeu que al voltant de les arribades sempre hi ha gran activitat cultural per donar una mica d'ambientació en aquesta activitat. També podreu trobar que us agraden el mercat de segona mà. Aquesta setmana també el tenim en el Guíxols Arena, en aquest cas dissabte, durant tot el dia. Tindreu per poder visitar i per poder adquirir aquests productes de segona mà, fent aquesta economia circular, de donar un segon ús a molts de les activitats, en aquest cas, d'objectes que podeu tenir per casa. I si me deixeu que us faci un avançament després del cap de setmana, recordeu que entrem en un període en què dimarts és festa i podem tenir aquests 4 dies festius, doncs el dimarts tindrem l'aplec de la Verge del Bon Viatge, en aquest cas a l'ermita de Sant Elm. Ja sabeu, faran al matí, a les 10 del matí tindreu la missa i després a les 12 del migdia hi haurà unes sardanes per amenitzar la diada. Doncs res més en aquest missatge d'aquesta setmana. Ens trobem la setmana que ve i els que tingueu pont, doncs gaudiu d'aquests 4 dies de festa. Ens veiem la setmana que ve.